si és més important formar que guanyar, sempre es discuteix mentre es guanya. Quan es perd, aleshores ja no es discuteix, sinó que es passa a criticar o es passa a veure els fantasmes que això comporta, no? Nosaltres assumim que nosaltres hem de formar jugadors, aquesta és la nostra responsabilitat, però també assumir una miqueta el rol que ens correspon en el club que estem, que és el Barcelona, i que, per tant, la seva qualitat i el seu nivell d'exigència fa que, amb la majoria de les vegades, nosaltres hem de competir bé per poder aspirar a guanyar. Després, si guanyem, hi ha un altre concepte molt important, que és saber com guanyem i de la manera en què guanyem, no? No és guanyar de qualsevol manera, sinó aspirar a guanyar amb la nostra línia, amb el nostre estil, amb el nostre model de formació de jugadors. Aquest és el repte important, però sempre tens un plantejament final, que és aspirar a guanyar. Això és veritat. Realment, fins al principi d'aquest any hem viscut una situació francament complexa, única. Realment això no havia passat mai a la història del club i, de fet, no havia passat a cap lloc. Ara crec que hi ha algun altre club que està sancionat, però a nosaltres no ens havia passat mai i ha sigut un període molt complicat. Ja no des d'un punt de vista esportiu, que també, perquè evidentment el fet de no comptar amb la major part de l'any, amb els 20 millors jugadors que teníem, altres els hem hagut de fer fora del club, fins i tot. El principal problema era un problema humà, vull dir que cada setmana tindre aquests nens aquí et demanaven per què no puc jugar, què he fet jo, per què no puc jugar, per què no puc fer el que m'agrada. Això ha sigut dur, difícil, s'ha hagut d'explicar bé, a vegades sense tindre gaire coneixement, perquè teníem el que se'ns facilitava, i ha sigut una etapa dura. Jo crec que la part bona de tot això és, com diuen, no, el que no et mata et fa fort. Nosaltres, malgrat totes aquestes dificultats, el futbol formatiu està en un moment extraordinari, hem mantingut la nostra idea de joc, hem competit molt bé a totes les etapes, a tots els nivells, i ara estem en una situació, crec que privilegiada i còmoda, i sobretot normalitzada, i podem competir amb igualtat de condicions. Sí, al llarg de la meva vida aquí, en aquest club, doncs, pràcticament he fet de tot. Ara, amb aquesta nova etapa, és, com molt bé dius tu, jo crec que és una etapa extraordinària, això és fantàstic, per una persona de futbol, jo crec que això és de les feines més boniques que hi ha. Evidentment, està carregada de moltíssima responsabilitat, perquè el futbol formatiu és un bé molt preuat que té el club, és un bé que convé protegir-lo, convé millorar-lo, convé treballar-lo molt, i per tant, des d'aquest sentit, molt content, una gran feina i una gran responsabilitat, no?, en aquest sentit, també. He estat 17 anys amb els nois i la veritat que encantat d'aquests 17 anys. Bé, ara estic al femení, s'estan fent les coses bé, el futur del futbol femení, de l'esport femení, aquest país és, no sé, és molt, no sé, tenim una millora molt gran, tenim un futur meravellós i anem a veure si, gràcies a estar a aquest club i jugant al costat d'aquests jugadors que juguen tan bé, fem el mateix, però amb noies.